entre totes les cultures pues que siga la primera, pues que siga la primera, pues que siga la primera. Bé, jo penso que Pau estarà agarrant tot, no? Perquè això és com un simpòsium de la Marina Alta, o sigui, d'aquí a que els partits polítics prenguen nota i comença a canviar la situació. Als parlaments estic esborronada de veure la qualitat i la quantitat de gent jove. Bé, enhorabona, enhorabona. Jo vull fer-ho curtet, però encoratjador. Soc del col·lectiu Solca, de solidaritat, perdó, queda bé, de solidaritat en Catalunya i per la República. En realitat ens diem Solidaritat i República de la Marina Alta. I estem molt contents de participar en l'aplec d'enguany per a continuar teixint comarca i teixint país, que ja es veu que sí, que per això servirà l'aplec. Jo avui no puc deixar de recordar a Vicent Balaguer, que sempre havia participat en l'aplec d'una manera molt compromesa des dels inicis, i la seva participació en l'elaboració del monolit i de l'escrit al monolit. Punt i final. Ja no vull parlar més de Vicent. Ja s'ha parlat prou. I, bueno, no sé si prou, però s'ha parlat. Vull recordar també que la monarquia borbònica va destruir Dénia. Això s'ha parlat, però vull reivindicar-ho. I va expatriar a gairebé tots els habitants i va confiscar tots els seus béns. I avui encara som aquí per a reivindicar la recuperació dels nostres drets i les lleis pròpies del País Valencià. El nostre col·lectiu el formem persones que al marge de metes polítiques, personals o de partit, ens hem unit per la democràcia i per la llibertat i tenim com a objectius prioritaris aconseguir la llibertat de les persones preses, exiliades i encausades per haver actuat democràticament, defensar l'autodeterminació dels pobles, defensar la llibertat d'expressió, visibilitzar la injustícia i els drets humans que s'estan vulnerant, tot reclamant l'atenció internacional. Aprofitem l'acte per a convidar a tots els grups que hem coincidit aquí amb aquests mateixos plantejaments per aglutinar forces, que això ja ho ha dit més d'un que ha pujat aquí, per a dur a terme diferents accions. Nosaltres, com a mínim, solem realitzar comunicats de premsa, manifestacions i concentracions. Tenim un full, allí al cantó on estaven les begudes, que tenim primer els principis estos que vos he llegit, estos principis mínims que mos aglutinen, i un full perquè els col·lectius que heu participat deixeu allí les vostres dades, tan elemental com això, perquè volem fer activitats per a coordinar la comarca. I ja està, res més. Això és tot el que volia dir. I entre totes les cultures pues que siga la primera, pues que siga la primera, pues que siga la primera.